Un tema que porta molts maldecaps són els pronoms febles. En faré diferents vídeos i els podreu trobar tots junts al catàleg del perfil. Per començar, hem d'entendre què són les funcions sintàctiques. És el paper que té un sintagma en una oració per la posició que ocupa o per la relació que té amb els altres elements. Què significa això? Posem-ne un cas pràctic amb aquestes frases. La paraula casa no té el mateix paper a la casa té dues portes, subjecte. Tinc una casa, complement directe, o soc a casa, complement circumstancial de lloc. La paraula casa fa diferents funcions segons el lloc que ocupa i la relació que té amb els altres elements. De funcions sintàctiques en tenim 9, que són subjecte, complement directe, complement indirecte, atribut, complement predicatiu, complement de règim verbal, complement circumstancial, complement agent i complement del nom. A partir de la funció sintàctica que té, sabrem quin pronom feble hem d'utilitzar. I això d'un pronom feble és... Ho explicarem al vídeo següent, així que estigueu-hi atents.